Imagina't una persona a la que li ha tocat la loteria i és molt rica, i no ho sap, i a sobre resulta que aquesta persona està passant per greus dificultats a la seva vida. La gent està buscant a la persona milionària, no la troben, i aquesta persona patint pel món sense saber que ella és aquesta persona que tothom està buscant. Quina paradoxa, oi? Doncs aquest pot ser tu. Aquest he estat jo. I aquest pot ser qualsevol dels que t'envolten. Perquè a 1 Timoteu 4:10 se'ns diu que Jesús ha mort i ha salvat a tota la humanitat. Hi ha moltíssima gent patint en aquest món, però no ho sap. O no s'ha assabentat. O no s'ha volgut assabentar que hi ha un Déu que els està buscant. Per dir-li, tu ets ric, tu ets el meu fill, ho tens tot, més del que t'imagines. Així que, sabies que ets milionari en tots els sentits?